Què tal, confinats, confinades? Com esteu? Jo estic molt bé. Estic bé. M'he d'afaitar, això sí. M'he d'afaitar perquè ja no saps si és barba, si és bigoti, ja no saps res. M'he de repassar el bigoti, que està molt, molt mal. Està malament. Està malament el bigoti i no ho puc negar. Hi ha coses que són evidents. Aquest bigoti és evident que no està cuidat, no està polit, no està bé, com hauria d'estar un bon bigoti de confinament. Perquè hi ha molta gent que s'està deixant coses rares. Però prepareu-vos, perquè jo aquesta setmana m'he de tallar el cabell, eh? Toca tallar el cabell i veurem a veure què. Entre el bigoti i el cabell, faré una mica de por, em veig a venir. Em veig a venir que a qui comparteix pis amb mi, la meva parella i la meva filla, tindran por, s'amagaran de mi. Però bé, són coses que passen. Què us volia dir? Primer de tot, he flipat amb la resposta que ha tingut el meu vídeo el dissabte, el de l'speed drawing, o sigui, el dibuix ràpid, que vaig dibuixar, ho passo a càmera ràpida i vaig fent comentaris pel damunt. La veritat és que pensava que seria un vídeo d'aquells que no tindria quasi reproduccions i en canvi n'ha tingut dins la mitja alta, o sigui que estic molt content. I els comentaris n'hi ha hagut molts i tots superpositius, que us ha agradat molt, o sigui que jo també m'alegro molt de que us hagi agradat aquest vídeo. No sempre passa amb tots els vídeos, i menys amb els especials. O sigui que m'he plantejat que segurament faré algun més d'aquests dibuixos, de dibuixar tal, passar-ho a càmera ràpida, anar-ho comentant, perquè veig que us ha agradat, que us fa gràcia. A mi també em fa gràcia, jo m'encanto molt amb aquests vídeos. Segueixo molts dibuixants i vaig mirant com ho fan. I així aprens, mires quins trucos utilitzen, pinzells que utilitzen i coses d'aquestes que són superxules. I jo pensava que era a mi perquè m'agrada el dibuix, però veig que gent que no us dedicava al dibuix o no és el vostre hobby, també us encanta. Bé, us encanta amb el sentit que us hi encanteu, vale? Encantar, és que pots utilitzar de moltes maneres, encantar. Doncs això, que fantàstic, que guai, que veig que ho faré. I a més, resulta que aquesta setmana aquí a Figueres, ja us ho vaig comentar, resulta que són fires i festes, les fires de Santa Creu, i hi ha molts dies festius, entre el dia de l'1 de maig, el 3 de maig, que és la festa d'aquí, i que és pont, i no sé què, no sé quantos, sí que estem com estem, i cada dia sembla festa per a alguns. Però bé, intentaré fer uns quants especials i anar encadenant tots els especials, perquè és això, perquè així també desconnecto una mica. Ho tinc gravat, us ho passo, programat i apa, a viure la vida a tope, a tope, a tope. O sigui que si us trobeu aquesta setmana, que al final de setmana hi ha molts especials, és degut a això, que m'agafo un petit pont, tot i que em tindreu igual cada dia, això no falla, però seran especials. En tinc un de pensat, que ja és el que volia fer la setmana passada, que no vaig poder, segurament faré un de dibuix, espero poder fer alguna xerrada, entrevista d'aquestes per penjar-la, o sigui que ja veureu, hi haurà moltes cosetes. I com que som, em sembla, quasi 4 dies d'aquests, doncs intentaré fer 4 especials, 4 coses diferents, per tenir-vos entretinguts. Vale? Us sembla bé? Us sembla bé? Tots d'acord? Si no us sembla bé, també us diré un problema vostre. Jo no us cobro un duro. No us cobro un duro per fer aquestes coses. També ho faig perquè m'ho passo bé i em serveix una mica per desconnectar del dia a dia tan rutinari. O sigui que espero que us agradi. No puc dir més. Què més? Coses. Avui la meva dona ha sortit a passejar amb la criatura. Res, un vol ràpid, eh? Amb el cotxet, anar fins a la Rambla i tornar. O sigui que potser hi ha estat, què? 20 minuts, màxim? 20 minuts. I després ha aprofitat ja en solitari per anar a la farmàcia a buscar mascaretes. Això, les mascaretes, també una mica preocupant, perquè són mascaretes, no diria que nyigui-nyogui, a veure, estan prou bé, dins el que són, estan prou bé, però és que són mascaretes d'un sol ús, i un sol ús màxim de 8 hores. O sigui que em serveix potser per anar a tirar la basura durant un mes, entre pitos i flautes. Però bé, no em queixaré, no em queixaré, perquè al final n'hi ha hagut de mascaretes, n'hi ha hagut per tothom, nosaltres ja en tenim les dues que ens toquen, la criatura no l'ha de portar, o sigui que res, res. I el que estic molt impacient és per aquest cap de setmana que diuen que potser podrem sortir a fer exercici. Jo, abans del confinament, anava a caminar 1 hora i mitja, 1 hora i 3 quarts. Feia una ruta superllarga que està aquí al costat i mira, anava per camps i tot això. Últimament no podia fer-ho cada dia com feia abans, però anava fent. Sempre que podia m'escapava i anava a fer la ruta. El que passa és que ara penso en aquest diumenge anar a fer la ruta i
crec, veig a venir que gent que en sa puta vida ha trepitjat aquella ruta anirà a fer aquella ruta i estarà congestionada de tanta gent caminant. I em preocupa, perquè jo vull anar a caminar, el que m'agradava aquella ruta és que no hi anava ningú i podia anar caminant tranquil·lament amb els cascos a la meva puta bola. I veig a venir que ara serà un tràfic que no hi cabrem, no hi cabrem. Veig que tindran que ampliar, veig que tindran que fotre fora les vaques per passar a nosaltres. I em preocupa, és així, és així. Però bueno, sigui com sigui, allà estarà. Em plantejaré a veure què faig. Encara ho han de confirmar, també s'ha de dir. Ho han de confirmar, a veure si realment podrem sortir o no podrem sortir. Però bé, és la meva il·lusió pensar que algun dia podré sortir a caminar com feia abans, amb els cascos, escoltant podcast. Que no sé vosaltres, però jo estic enganxadíssim als podcasts des de fa molts anys i sort d'ells que m'acompanyen tot el sant dia. Escolto un podcast de tot. Podcast de tot. Bueno, ja vau escoltar el diumenge que escolto La nit més fosca, de l'amic en Xavi Gorro, i després El ningú no és perfecte, que és el programa que participo jo, i tants altres programes com aquest que he estrenat ara de Tot anirà bé i altres coses que faig. Però bueno, si aneu a la meva pàgina web, que teniu el link aquí a la descripció, trobareu tots els podcasts on te participo i ja veureu que hi ha mogollon de coses que faig i em podeu buscar. Aneu a iVoox i busqueu altres podcasts, que n'hi ha de tot, de conspiracions, de meditació, de dibuix, d'animació, de cinema, de literatura, de negocis, de xarxes socials, ja de tot. Aneu-hi. És un entreteniment que aquests dies us el recomano. I un altre que us recomano, si podeu, és com jo, que m'assec al balcó a mirar la poca natura que tinc davant. Perquè davant ja us ho he dit mil vegades. Tinc un pati i ara està vinguent un puput vermell, amb una cresta així, les ales azebrades, blanques i negres. I ve cada dia a menjar. I m'assec allà i me'l quedo mirant. I sabeu la il·lusió que em fa això, que sembla una tonteria? Doncs m'allibera. Estic calculant totes les espècies que venen a visitar el nostre pati perquè tenim corbs, garces, com es diu, pardals, coloms, gavines i algun més segur que, bueno, ratpenats també venen, o sigui que, no sé, és guai de mirar. I és per això que avui he decidit dedicar el vídeo aquest, el d'avui en concret, al puput perquè m'alegra molt sentir-lo, i em fa molta il·lusió, veure'l i me l'estimo profundament. I una cançó pues, serà I am Albatros, de no sé com es diu el paio, però que la cançó és molt maca i té molt de ritme i està molt bé. O sigui que fins aquí el programa d'avui, demà més i millor, i ja preparant, no tinc temps per preparar tots els especials aquest cap de setmana, aquest pont superllarg. Ho intentarem fer. I tallar-me el cabell també. Porteu-vos bé, cuideu-vos.